Fupar i Prodis han incrementat les restriccions per la contenció del coronavirus. Els establiments comercials, el Garden, servei de rentat de cotxes, la cafeteria La Trama, la parada al Mercat de la Independència i la botiga Teixidors tanquen fins a nou avís. Els centres ocupacionals de les dues entitats també abaixen la persiana. En canvi, els centres especials de treball mantenen l'activitat per uns serveis mínims. Només algunes persones, les que tenen menys risc, hi van a fer les tasques indispensables. La bugaderia o les brigades, els serveis de neteja, de jardineria i impressió també es mantenen en funcionament. Les llars tenen atenció directa les 24 hores pels monitors. S'han suspès o restringit les visites externes i els professionals porten mascareta. Es cancel·len també les activitats de lleure i esport. El personal d'oficina treballa des de casa sempre que sigui possible i s'eviten les reunions internes. S'intensifica la neteja i la desinfecció de punts de contacte i superfícies i és obligatori netejar-se les mans als accessos a tots els serveis.